El Dia Internacional de la Dona no s'acaba el 8 de març, com a mínim a Esplugues de Llobregat. L'Ajuntament ha organitzat tot un seguit d'activitats durant aquest mes per extendre així les reivindicacions. Un exemple és l'exposició Situació de les dones al món, que reclama no només la igualtat entre dones i homes, sinó que també defensa els drets humans entre les dones de molts països. És una gran sort poder comptar amb aquestes obres, que torno a dir, tenen un gran valor artístic, però sobretot tenen un gran valor des del punt de vista reivindicatiu, des del punt de vista de visibilitzar la dona i posar de manifest la situació que pateixen moltes d'elles. Un total de 28 dones exposen les seves obres continuant la tradició ceramista d'Esplugues de Llobregat. Les seves peces reflexen aspectes com la pobresa, la soledat, la marginació o la bellesa a les diferents races i ètnies. Les traves que se li posen degut al per ser dona, no? A lo millor vol buscar una feina i degut a la seva complexió física, doncs no la troba. Jo crec que hi ha una funció bàsica amb la dona, que és el fet de ser apta per la reproducció i per ser mare. Amb aquesta peça procuro parlar d'aquest tema. Una de les peces més destacades és la de l'escultora Judit Pellicer, que en resposta a l'encàrrec d'Amnistia Internacional ha triat com a símbol de la dona ideal intemporal la comtessa de Barcelona, Duoda.